Nova victòria i ja en van 4 de consecutives del primer equip femení de la Unió Esportiva Porqueres, que diumenge va superar el Martinenc per 2-0 a Mianigues. Amb aquest resultat, les de Marc Cuadro reforcen el seu liderat provisional a preferent a l'espera del que faci el Palau Tordera en els dos partits que li queden pendents. El conjunt del Pla de l'Estany ha arrencat el 2022 tal com va acabar el 2021 i amb la d'aquest cap de setmana ja encadena 4 triomfs consecutius a la Lliga, dos d'ells, a més, contra rivals directes de la part alta com el Terrassa o el mateix Martinenc. Per si això fos poc, les porquerenques han reforçat la seva condició d'equip difícil de batre, ja que acumulen més de 400 minuts sense encaixar ni un sol gol. De fet, les vermell i blanques són clarament l'equip menys golejat, amb només 7 gols rebuts en 14 partits. El Porqueres va saber aprofitar en aquesta ocasió el mal moment d'un Martinenc que venia d'empatar contra el Palau Tordera, però que només ha sumat un punt dels últims 12 possibles. Les barcelonines no guanyen des del passat 21 de novembre i necessitaven sumar els 3 punts com fos si no volien perdre definitivament el tren de la part alta de la taula. A Mianigues van demostrar ser un equip perillós i malgrat la derrota final van exigir al Porqueres la seva millor versió. El partit va començar animat i en els primers 10 minuts ja es van veure una ocasió clara per cada equip. Abans del quart d'hora més, les locals van reclamar penal per una caiguda de Nàdia Saura dins de l'àrea. A poc a poc, les de Marc Cuadros van anar prenent la iniciativa i abans del descans, Carla Puiggròs inaugurava el marcador. Qualsevol esperança de les visitants es va esvair quan en els primers minuts del segon temps Nàdia Saura anotava el 2-0. El Martinenc no va baixar els braços, però es va trobar un Porqueres intractable en defensa i que va demostrar per què encaixa tants pocs gols. La Unió Esportiva Porqueres segueix provisionalment a la primera posició amb 32 punts, 5 més que el Palau Tordera, que és segon. Les barcelonines, però, tenen 2 partits pendents i en cas de guanyar-los recuperarien la primera posició. La tercera plaça és per la penya Blanquiblava La Roca amb 25 punts. A la propera jornada, les de Marc Cuadros visitaran el Puntenc en el derbi gironí de la jornada.